Els meus fills estan aquí des de P3 i us puc dir que comunicativament no era sobretot el gran, era un nano poc comunicatiu i molt tímid, i a través del teatre, a través d'exposicions que es treballen, a través de molt treball en grup, en poder presentar, avui en dia és un nano de segon de batxillerat, capaç de fer una presentació, que li encanta fer presentacions, li encanta parlar en públic i sobretot sempre pensant en la vessant d'allò que expliqui que interessi en els altres. Per tant, l'únic que us puc dir és que per mi és un 10.